Agricultor. En AgroSaporte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. AgroSafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. AgroSafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Comencem la setmana en este temps de magazine. Salut des de l'hotel RH Bairén en Spa de la platja de Gandia. El nostre escenari, el nostre plató habitual en este programa. Ens poden acompanyar també a través de la web telesafor.com. Ahí es poden veure en directe per streaming en cadascuna de les edicions en les quals emetem este programa, però també poden recuperar qualsevol programa que s'hagin perdut o que tinguin ganes de reviure. Telesafor.com. De què parlem avui? Pues un aniversari, 150 anys des que hi ha existència documentada. Estem parlant de la Germandat del Sant Sepulcre. Ja haurem fet alguna referència en moltes xerrades que fem amb els responsables d'esta germandat, d'esta efemèride, no? D'esta aniversari tan important. I n'hi ha moltes, però moltes activitats, actes, alguns dels quals ja han arrencat una sèrie de conferències, però per davant hi ha molta oferta i podem disfrutar-ho, i per això estem així, per a contar-ho. Jo no, ho faran els convidats que passen a presentar-los, el germà major de la germandat del Sant Sepulcre, així en Gandia, Ernest Messalles. Ernest, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Gràcies per la nova visita a este des de magazine per a contar moltes cosetes. També s'acompanya Sara Agudo com a cambrera. Sara, molt bona vesprada. Bona vesprada. I també hi ha música important, és una peça fonamental en la Setmana Santa i, per suposat, en este 150 aniversari de la Germandat del Sant Sepulcre. Carles Morant, president de l'agrupació musical Sant Sepulcre Raval i vicesecretari de la Germandat. Carles, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, comentava que ja ha arrencat alguna línia d'esta celebració, com és les conferències, ara en parlarem, Sara, però 150 anys estem parlant, i això qualsevol d'estrès que ens ho comenti, d'una de les germandats més antigues, de major presència en la Setmana Santa, que estigui constatada. Sí, clar, és que nosaltres quan diuen 150 aniversari, quasi podem estar segurs que el Sant Sepulcre existia abans i l'associació de Sant Sepulcre existia abans. De fet, en algunes herències de gent il·lustre de la germandat ja es reben, n'hi ha donacions a nom de la germandat del Sant Sepulcre, de l'associació del Sant Sepulcre. Quan es constitueix com a germandat? Quan hi ha un document que diu des d'ara en avant de l'arzobispat? En 1873. Però, evidentment, a part dels beneficiers de fa molt de temps i tal, precisament la primera conferència, José Torres ja ens va explicar que probablement la germandat com a associació funcionarà molt abans de 1873. 1873, oficialment, és la data que vosaltres fixeu, 150, celebrem en este 2023, però, Sara, que ha dit Ernest, una de les línies de celebració són una sèrie de conferències i ja el 21 d'octubre passat, no? Va ser la primera. Sí, el 21 d'octubre va ser la de José Torres. Tindrem un cicle de conferències, seran 5 en total, que celebraran l'últim divendres de cada mes.
La que ens queda ara és la del nostre conciliari, que és el 25 de novembre, i la de Muñoz Berros, que és molt conegut a Sevilla i ens parlarà un poc de música cofrade. Ah, fantàstic, són temes fonamentals. La del dia 27 de novembre, el padre Miravet, és padre la Miravet. Que teniu la cita. La veritat és que s'aprèn molt, no?, en aquestes conferències, i a més teniu una visita des de Sevilla, estarà representada. Clar, això són paraules majors, no?, en parlar de la Setmana Santa, Sevilla, en les vostres conferències, no? Això és importantíssim. Sí, a més, ell durant les seues conferències va posar en marxa, es va explicant, i la veritat és que serà molt bonica de veure i de sentir, i aprendrem molt. Ah, bueno, de tot el que anem a parlar, la gent pot seguir-vos perquè està tota la informació. Esteu en Facebook, el vostre perfil és Hermandad Santo Sepulcro Gandia. Sara, jo suposo que allò de coincidir amb aquesta data, no?, amb aquest aniversari, 150 aniversari com a cambrera, satisfacció? Moltíssima. Per a mi és un orgull el poder representar a la Germandat en els 150 anys. Mm. I des de quan en la Germandat? En el teu cas, en el Sant Sepulcre? Pues des de que tenia... I per què? Des de que tenia 6 anys i per tradició familiar. Mon pare és el que em va portar a la Germandat i em va... Mm. I em va inculcar aquesta... I satisfeta? Moltíssim. Sou bona família, no? Sí, sí. No n'hi ha queixes de ningú? No, que va, de ningú. Bueno, concert. Ara en parlarem perquè el 17 de desembre... Bueno, anem per ordre cronològic, si vos sembla. El 25 de novembre hem dit que serà aquesta segona cita amb la conferència després de la primera, el 21 d'octubre. El 17 de desembre, ahir és l'acte central? I en sí. Què consistirà? Sí, mira, aprofitant l'onomàstica de la Verge d'Esperança, que és la nostra imatge, una de les nostres imatges, sí, és el 18 de desembre. Aleshores, nosaltres hem adelantat per allò de que siga dissabte, i el dissabte 17 de desembre a les 7:30 al Museu Faller farem un xicotet acte central del 150 aniversari. L'acte consisteix en la projecció de, bueno, la presentació d'un llibre que hem fet de fotografia. Ah. Amb textos, hem intentat fer poesia visual, veurem si ens ix, però ho hem intentat. Textos molt potents, no és un llibre de història de la Germandat ni res, sinó és un llibre actual, què passa en un any en la vida del Sant Sepulcre. No? I l'acte aquest es tracta de presentar el llibre, farem els reconeixements dels nostres majors, que per a nosaltres són fonamentals, perquè estem així gràcies a que ells sí. Han estat davant. I també presentarem una coseta també un poquet novedosa, que és un documental. Durant aquest any, l'empresa Gandiense Cazados pues ens ha fet un seguiment, s'ha portat una càmera darrere, l'agrupació ha portat una càmera també al coll, no? I jo també un poquet, o la junta directiva han vingut, han gravat assemblees, han gravat directives, i els diferents actes que fem arrel de tot l'any, i anem a presentar un documental que després penjarem a Netflix Cofrades i tal, pues un documental molt, molt xulo, un poquet diferent, Dani, a el que se fa, igual que les conferències. Jo aprofito el que dius ara per dir-te, Dani, vine a una conferència. Sí. És que te va agradar, perquè nosaltres hem intentat que les conferències tinguin dos vessants. Una litúrgica, que per exemple la següent del 29 de novembre, que dona el nostre conciliari, evidentment, té una vessant litúrgica, però per exemple claro. La de Muñoz Berros, que dius ara, que nosaltres estem esperant-la, perquè és un home que, a part de dominar-ho, te va ensenyar un poquet més de música cofrade. Ens va ensenyar a tots els que anem que existeix música cofrade descriptiva, no descriptiva, damunt, són molt didàctiques perquè va posant en marxes, no es fan pesades. Pues sí. D'aquesta manera, en aquest acte hem intentat també un poquet el mateix. Anem a presentar un documental que no va ser el documental típic dels nostres majors contant l'abuelo, saps allò de l'abuelo Cebolleta, no? Sí. Pues no, va ser, què passa? O històries de la mili, no? No, és un any en la vida de la Germandat. Uh-huh. I sobretot veure-ho des de dins. Perquè si... Això anava a dir, l'instal·lació de càmeres en vosaltres mateixa és una visió diferent i que t'atrapa, que ho veus des de dins. Sí, clar, a més, parlant en l'empresa de Cazados, perquè el món de la Setmana Santa sempre es veu un poquet de escepticisme des de fora, quan ho han viscut des de dins, ells mateixos ho diuen, que tenen un bona ferramenta, tenen sí. Bon material per tal de poder treballar, i la gent va quedar-se un poc sorpresa. Per això et dic, jo el convido a que vingues, que participes també del 150 aniversari, perquè te vas a sorprendre, vas a dir, bueno, això
Això també és Setmana Santa, no soles una setmana a l'any. Bueno, bé que esteu treballant aquest 150 aniversari des de diversos fronts. Recordem aquest acte central el 17 de desembre en el Museu Faller. Anirem recordant-ho quan la data estigui més pròxima. I votem el calendari, ens anem al 18 de febrer, ja del 2023, el vostre any d'aquest 150 aniversari, un concert de l'agrupació musical Sant Sepulcre Raval, no, Carles? Bueno, un concert nostre no, en este cas, o sea, el nostre concert serà el mes que ve, per la fecha de Santa Cecília. L'acte benèfic, ara recordarem. Que ho van comentar el dia de la carrera, però el dia 18 de febrer és el dia important perquè aquest dia vindrà l'agrupació musical Passión de Linares, que podríem dir, no, és a dia d'avui la millor agrupació que n'hi ha de música cofrade en el panorama i que, vamos, m'estic aborronant més allò de contar-ho perquè serà un espectacle, o sigui, jo convido que tot el món vinga perquè és algo que passarà molt temps fins que se torna a veure si proper d'ací. De fet, fa molts anys que van vindre proper, va ser per Elx o per Alacant, si no m'enganye, i des de fa 14 anys aproximadament que no tornen a vindre per ací, i és algo que serà inèdit. O sigui, que ja n'hi ha de Elx, Terres Valencianes, però Gandia serà la primera vegada que venen. I recordem el nom, quina... És l'agrupació musical Passión de Linares. I venen des de... Des de Linares. Des de Linares. És una fita històrica, podríem dir, no? Tot un referent. I com han estat les gestions? Ha estat complicat el fer quadrar agendes per a que puguin vindre el 18 de febrer? La veritat que sí, perquè al final no venen 40-50 músics. Estem parlant que són agrupacions molt nombroses que esperem que vinguin en torno a un centenar de persones, més les acompanyes que puguin portar, i al final és una logística molt complicada. Important organitzar-ho. Autobusos que vinguin, instruments, hi ha instruments menudes com les trompetes, instruments grans com les tubes, acoplar-se tot, buscar hotel on hospedar-se, dietes, i després la mobilització i organitzar tot l'event allí, la venda d'entrades, etc. On serà? Serà en el Teatre Serrano. Teatre Serrano, el 18 de febrer, una fita històrica. Comentàvem que la música ja sonarà de mans vostra el 19 de novembre, anem a recordar-ho, en aquest acte a motiu de la vostra patrona, Santa Cecília, en un acte solidari i benèfic que convidem a la gent, no? Que això sempre és un afegit més, el col·laborar en aquesta causa a favor de... A favor de l'associació contra el càncer. Exacte. També important ahí. Exacte. Estar, no? Sí, tot el any ens agrada col·laborar en ells, a ser possible ens agrada participar el dia de la carrera, aquest any no ha pogut ser, i per segona vegada farem un concert solidari a favor de l'associació contra el càncer. És un entrat completament gratuït, està tot el món convidat, simplement que els diners que s'arrepleguen aquest dia de manera voluntària, el que vulgui la gent, seran donats per la ciutat. Ser un donatiu. Això ho vau contar en directe, així en Telesafor, en aquest arran càncer que estàvem. Vau deixar una miqueta als companys i companyes del dia del cofrade, que pensem, van dir que va anar molt bé el dia del cofrade. Va estar molt bé aquesta jornada, no? Sí, el dia del cofrade sempre està bé. Totes les germandes de Gandia acudim a un lloc i va estar bé, molt ben organitzat. El Passeig de les Germanies, un lloc on hi ha moltíssima visibilitat, i bé. Per a repetir, això és una cita obligada cada any. No falteu al dia del cofrade. No. Com a cofrades que sou. Exacte, és que al final són cofrades i pertanyem tots a la Junta Major de Germandats. Aleshores, organitzen ells i totes les germandats de Gandia acudim. Així és. Estarem ja més a prop dels dies grans de la Setmana Santa, per a continuar celebrant aquest vostre 150 aniversari. Parlem d'una exposició que estarà des del diumenge de Resurrecció, des del dia 9 fins al 28 d'abril, exposició en la Casa de Cultura. Què podem veure en aquesta exposició? En la Casa de la Marquesa. Va ser una exposició, nosaltres anem a intentar que sigui una exposició molt atractiva per al vianant, no? No volem fer una típica de Setmana Santa, de posar els trajes, els bàculs, va ser una coseta un poc diferent. Entre d'altres, per exemple, la primera part de l'exposició serà documentació, tota la documentació que té la germandat referent a tots aquests, per exemple, aquests que parlàvem abans, no? Sí. Del 1873, val? Aquests estatuts, intentarem ficar-los allí. Després n'hi haurà una zona que serà pròpia dels cofrades, on estaran exposats tots els trajes de la germandat al llarg de la seva història. Tenim uno de 1950 no sé quants, tenim un casco
un barret, és que té forma de casco egipci, sí, d'un portaor, d'un portaor molt antic també. I bueno, després hi haurà un trosset dedicat al Sant Sepulcre, on portarem cosetes, a la Mare de Déu, on estarà el manto exposat, portarem una barra de portaor, podràs provar què sents. Es podrà... Sí, sí, es podrà. O sea, per això volem que siga dinàmica, volem que siga entretesa i que el que passeja pel passeig li valga la pena entrar. Mm. Perquè no volem que siga el típic, en tots els respectes, no? Però no volem que siga la típica exposició sobre una germandat de Setmana Santa. Anem a intentar fer una cosa diferent i ja ens dirà si ho aconseguim o no. Així és, farem una visita, de ben segur, quedarem per fer un magasí especial allí en la mateixa Casa de la Marquesa, la mateixa Casa de Cultura de Gandia. Per cert, per a veure, esos documents que estan en aquesta exposició, que es porten fins a 1873, esos documents suposo que els teniu guardats com un tresor, no? Això, en la caixa de la germandat, en el clau. Només tinc jo clau. Clau. Sí, sí, sí. No, i a més d'això, pues, estan en l'arxiu de la ciutat també, que al final és on ens hem aconseguit nosaltres i demés. Però bueno, n'hi ha coretes molt, molt interessants i n'hi ha coretes que ens tocaran el coret a tots. Per exemple, en la part de documentació, un dels atrezzos que anem a gastar és una màquina d'escriure. Clar, una màquina d'escriure antiga, des de clic, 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 saps? Sí. Una que siga de fora de la germandat, pues, bueno, però és que per nosaltres és que era la màquina de José Moreno. José Moreno va ser, a part de tío de Iván i de Nacho i de Javi, que són tots amics nostres, a part va ser durant més de 20 anys secretari de la germandat. Jo que vaig ser 4, imagina't, jo quan em diuen que més de 20 anys, vull dir, és una màquina en la qual es feien les primeres llistes arrel de la refundació en 1951, es feien, entonces, un dels atrets és, això, home, quan va faltar, la família la va donar aquesta màquina a la germandat i nosaltres la conservem. Un dels atrezzos, per exemple, intentarem tocar el coret de tot el que vinga, perquè un dels atrezzos, per exemple, serà eixa màquina que està en propietat de la germandat. La veritat és que molt de sentiment, i és que 150 anys donem per a molt. 1873, quan has dit la refundació? 1951. 51 la refundació, és a dir, i els anys que queden a la germandat del Sant Sepulcre, bé, no? Nosaltres estem molt contents perquè, a part de celebrar el 150 aniversari, pense que la germandat té una salut de ferro. O sigui, a part de tot això que estem fent, evidentment jo soles no podria fer-ho. Què vol dir això? Vol dir que l'agrupació està superimplicada, sí, que la directiva està superimplicada i que després fem una cosa i damunt la gent ve. Per exemple, en la primera conferència de José Torres, la sala gran de Foment van aconseguir omplir-la. I aquesta sala costa molt d'omplir perquè jo també ho he intentat, sí, i costa d'omplir. I sin embargo, la van aconseguir. Entonces, si nosaltres farem això i la gent no vinguera, també es cansaríem. Claro. A part de fer-ho, tenim una bona... Si vols una resposta, és una espenta per a continuar, una al·licient. Per a continuar. Ara que has dit les conferències, seran totes en Foment, en els salons de Foment? Sí, l'últim divendres de cada mes, a les 8:30 en Foment. I les portes obertes fins a completar la Foramé, que la gent no té que fer ninguna reserva ni res. No, pot vindre qui vulgui, tant de la germandat com de fora. Estan les portes obertes. Ara anirem també a un altre dia, el dia després de tancar aquesta exposició, que estarà, anem a recordar, en la Casa de la Marquesa, en la Casa de Cultura del 9 al 28 d'abril, a l'endemà. Hi ha també un moment molt, molt especial, però el que estem recordant, que no hi ha que fer ningú tipus de reserva, i la gent pot estar pendent de les cites en la pàgina, anem a repetir-ho, en la pàgina de Facebook, Hermandat Santo Sepulcro Gandia. Bueno, l'agrupació també té la seva pròpia AM, Santo Sepulcro Raval, no? Sí, té la seva pròpia pàgina. Té certa independència de la germandat. Sí, sí, a vegades ens comparteixen alguna cosa. Claro. No, però al final nosaltres també, a part del treball que fem junt a l'hermandat, que som tots uno, tenim pues, els nostres bolos pel nostre compte, sí, per no saturar soles una red social, s'ha dividit en dos. Això és també bé, organització a més de tot. 29 d'abril, havíeu tingut que demanar un permís per a fer una processó molt especial. Sí, bueno, el que parlàvem un poquet off the record abans, no? A nosaltres, aquesta data per a nosaltres és important, perquè, Dani, el Sant Sepulcre, nosaltres portem un Crist jacent mort i el traguem al carrer. No podem traure el sepulcre cada dos per tres. No tindria sentit que el sepulcre isquera al carrer, clar, quan ens apetira. Doncs nosaltres no podem traure la nostra imatge al carrer quan vulguem. Per això hem demanat permís i amb motiu del 150 aniversari ens han autoritzat a que puguem fer una eixida extraordinària. El que parlem un poc antes, un poc off the record, no? La gent que som de Setmana Santa, si la Setmana Santa de Sevilla caiguera
un mes abans que la de Gandia, crec que tots els que estem així aniríem sempre. Però el problema és que Setmana Santa coincideix. I el Divendres Sant és el mateix així que en Sevilla. Per què el dic això? Perquè que el sepulcre eixca fora, aconseguint treure el sepulcre fora d'eixa Setmana Santa, va provocar que moltíssima gent que vol veure-lo i que l'ha vist en fotos i que han dit, mira, és que en Gandia ells portat a muscles i mira i tal. Entonces volem traure-lo, entonces moltíssima gent vindrà a veure'ns. També deixa'm dir-te que no serà una processó, serà una processó extraordinària a l'estil sevillà, andalús, malagueny, zamorano, si tu vols. És a dir, no anem a traure les bestes, la gent podrà participar, perquè anem a obrir-la a tot el públic. Qualsevol persona de Gandia que vulga podrà acompanyar-nos, perquè anirem de particular. I els germans... els cofrares, els germans anireu de particular. També anirem de particular. Entonces, ho fem també perquè tot el món que vulga de Gandia pugui assistir a la processó i participar amb nosaltres. Per exemple, l'associació de Sants Sepulcres de la Comunitat Valenciana vindran a acompanyar-nos. Precisament pel que et dic, perquè ells trauen el seu sepulcre, el de Torrent, el de Sueca, el de Ontinyent, el de Xàtiva, també el trauen el Divendres Sant. Clar. Aleshores, d'aquesta manera podran vindre fora i volen participar de la processó, doncs vindran i ens acompanyaran. I tota la gent de Gandia que vulgui participar també podrà. Per suposat, també participarà la Guàrdia Civil, que saps que són... és un matrimoni inseparable, el que te diu. I des de fa molts anys i molts anys més que dure. Ho vam poder comprovar en directe en Telesafor, aquests moments tan especials, en una unió directa amb la Guàrdia Civil. Aquesta processó extraordinària serà el 29 d'abril, dissabte, cau dissabte. Està clar l'hora i si ja des de la vostra... I serà des de la nostra sede, tornarà a la nostra sede, serà una volteta simbòlica, serà seguint el mateix recorregut que Divendres Sant, però trencarem pel passeig. Anem a intentar, estem en negociacions amb l'Ajuntament, que deixa'm dir que l'Ajuntament ens ha recolzat i damunt ens va donant idees. O sigui, el que menys necessitem és el sepulcre és que vagin donant-nos idees. Les agarreu al vol. Te ho dic perquè segurament tornarem a quedar i n'hi haurà més coretes, perquè tenim dos o tres coretes que no direm perquè no estan tancades, i una d'elles és l'Ajuntament el que m'ho ha tirat a la xineta. T'ho vinc a dir perquè volem intentar una imatge idíl·lica també en Gandia, que és que les imatges nostres que la Germandat posa per enmig del passeig. Ahà. I bueno, ho hem parlat a la gent. Que no és algo habitual. No, i és molt farragós, perquè l'anem a veure, les taules que n'hi ha al mig del passeig les has de llevar, saps que cadascú té el seu negoci, hem de demanar permisos, més que res és que els bars vulguin col·laborar, perquè si no volen no ho pots llevar, però volem, la idea és intentar que el sepulcre passi per mig del passeig, i l'ho dit, Divendres Sant, des de Vilanova, pujarem Sant Francesc de Borja, baixarem per el passeig, a buscar el carrer Major. Carrer Major, Escola Pia, Escola Pia, tornada al Beato. O sigui, una xicoteta volta per el casc antic, pel centre històric, perquè al final som una germandat del centre històric. Així és, esteu lligats a aquesta zona del central de la ciutat de Gandia. Recordem, 29 d'abril, cau dissabte, teniu aquest detall, no?, de traure la imatge del Sant Sepulcre fora del seu dia per a facilitar que la gent pugui participar. I recordem, veïns, veïnes, poden estar ahí presents, participant en aquesta processó. Estem ja en la recta final, tornarem a parlar per anar recordant les dates, afegint aquests nous actes que esteu encara ultimant, no podem desvelar-ho. Com està el disc? De cara a l'estiu, i si era aquest disc, no? Bueno, de cara a l'estiu es gravarà. Tenim previst sobre el mes de juliol tindre les gravacions, o sigui, gravar el disc, vindrà la productora, ens juntarem en el Teatre Serrano, fan la gravació i després ens tocaran ara on té la productora a l'estudi a fer els últims matisos, el que ells ens demanen, i una vegada ja estiga tot ben empaquetat i ben gravat tot, doncs el traurem a la venda perquè la gent pugui gaudir d'ell. Esperem que siga de cara al nou exercici, que ara setembre, octubre... Cara Nadal, cara la campanya. Cara final de l'any que ve. I no res, és un disc que se caracteritzarà principalment per marxes pròpies. Al final, nosaltres tenim un estil, com Fernando comenta moltes vegades, en les entrevistes, molt de... Parlem de Fernando Climent, el director de la agrupació. Sí, exacte. De la zona d'Andalusia, de la zona de Sevilla, estem agermanats amb els Gitanos, l'agrupació musical dels Gitanos de Sevilla, és un estil que ens caracteritza molt, però tot el repertori que teníem fins ara era un repertori d'altres agrupacions
i pues van decidir que volen començar des de fa uns anys, que volen començar a tindre el nostre propi repertori. Entonces caracteritzarà principalment de que gran part del disc serà marxes pròpies nostres, composades ja siga per a l'agrupació o per a les imatges de la germandat, i després tindrem pues, alguna marxa, guinyo pues, als nostres germans, no? A l'agrupació de Gitanos de Sevilla, i al final pues, la guinda del pastel, no? Lo que culminarà el disco pues, serà finalitzar en l'himne de Gandia, marxa que vam estrenar en el certamen que van tindre el dia 16 d'octubre, sí. I pues, que en l'ocasió, pues, aprofitar l'ocasió de que som pues, la primera agrupació de Gandia que va gravar un disc de música Cofrare, no? Pues, van treballar, no? Van estar en una sèrie de conversacions en l'Ajuntament també, i pues, van preparar l'himne de Gandia i l'incluirem en el nostre disc. Bueno, vacances el pròxim estiu no mos toca, però hi ha feina per davant, no. Per a traure endavant, i si pot ser de cara a la campanya de Nadal, millor que millor, i este disc que vindrà a reforçar, no?, aquesta identitat pròpia de l'agrupació musical lligada a la Sant Sepulcre de Gandia. És que curren molt, eh? Sí. Pensa fa uns anys darrere, quan te recordes que començaven, fer música cofrada en Gandia per a imatges de Gandia i feta en Gandia. Damunt la gravarem en Gandia. És a dir, i damunt, de treballar molt com treballen, tenen el guinyo de enguany l'himne de Gandia fa 100 anys i ells agarren, se'l preparen, el versionen, Fernando el fa els arranjaments i l'estrenen en el Festival de Bandes on era per la Junta Major, tenen ixe guinyo. Nosaltres estem supercontents i clar, és clar que som tots una pinya, és a dir, anem tots a una i damunt estem superorgullosos de la nostra agrupació musical, perquè pensa sí. En el que estic dient, després de tot això damunt agarren i tenen la vista de veure que l'himne de Gandia fa 100 anys, l'arreglen a Marxa Cofrade i fan la versió de Marxa Cofrade. Això n'hi ha que escoltar-ho. La veritat és que de ben segur que ens sorprèn de forma més que positiva. Bueno, demostreu que teniu ganes de treballar, demostreu que teniu passió per a vostra germandat, demostreu que sou un gran equip, així és que enhorabona. Seguim parlant, anem seguint-vos per veure què és el que anem veient, per a disfrutar-ho. Conferències, exposicions, llibres, música, la veritat és que hi ha més coses que vindran, com acabes de dir, Ernest, i així estarem per a contar-ho. Anem a recordar, Hermandad Santo Sepulcro Gandia és el nom de la pàgina de Facebook de la Germandad, i AM Santo Sepulcro Raval també, del de l'agrupació musical. Sara, Ernest, Carles, moltíssimes gràcies, un plaer sempre parlar amb vosaltres, i feliços 150 anys. I continuarem celebrant més aniversaris de la mà vostra. 150 més. 150 més. Que darrere que vinga, que vagi treballant. Moltes gràcies. I gràcies. Seguim parlant. A tu, Dani. Un plaer. Gràcies. I han vist, la Germandat del Sant Sepulcre de Gandia treballa de valent per a celebrar. Amb tots nosaltres, aquells de vostres que vulguin poden formar part de totes i cadascuna de les activitats, dels actes que van oferint-nos des de la Germandat de Sant Sepulcre, des d'aquesta existència de caràcter oficial, no documentada, 1873, però ja se sap que abans existia una associació Sant Sepulcre. A partir d'ahí, això la veritat és que ha anat creixent i més que encara que li queda per créixer. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos. I ja saben, si tenen ganes de més, a trobar-nos així en Telesafor. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.